la nostra visita setmanal a la plaça Mercat d'Olot, seguim coneixent les parades de producte de qualitat que s'hi poden trobar. Avui la nostra companya Paula Núñez s'ha desplaçat a la carnisseria Garrido. Moltes de les parades de la plaça Mercat són empreses familiars amb molta història i avui al nostre espai setmanal de Menja't al Mercat en coneixerem millor una que al capdavant hi tenim a la Cristina Garrido. El que dèiem, Cristina, la vostra és una carnisseria amb força història. Sí, bueno, aquesta carnisseria porta més de 30 anys en funcionament. La fa fundar el meu pare, el coneixíem com en Garrido, i bueno, junt amb la meva mare i circumstàncies de la vida, bueno, el ja no ser-hi el pare, doncs m'hi vaig incluir jo. I bueno, tenim uns proveïdors de tota la vida, no els hem canviat. La particularitat que té la vostra parada de les carnisseries que trobem aquí a la plaça és que a la vostra hi podem trobar tot tipus de carn concentrada doncs, en un establiment, no? Sí, bueno, nosaltres tenim tota classe de carn. Pots trobar des de carn de porc, que és d'Urop, vedella, que és criada aquí a la comarca, i xai, el mateix, pollastre, que és de la marca del Rei, que qualitat-preu està molt bé. Tenim també embotits artesans. Vosaltres també hi feu el tractament del que seguien els elaborats. Amb què treballeu? Bueno, elaborats en fem forces, perquè cada dia la gent tenim menys temps. Fem des de les salxitxes i les botifarres, les fem nosaltres. Fem tota classe d'hamburgueses, fem llibrets, pilotilles, bueno, tot el que se'ns pugui anar imaginant i sigui possible fer-ho, doncs intentem fer-ho, no? Els productes elaborats, la carn que trobem a la vostra parada, li hem d'afegir el que us permet fer la cuina que teniu aquí mateix a la botiga. Sí, nosaltres tenim una cuina que bueno, ja la teníem anteriorment, portem molts d'anys fent canelons, fem patates d'Olot, també elaborem croquetes de pollastre. Molt bé, doncs Cristina Garrido, moltes gràcies per explicar-nos avui la vostra feina aquí a la carnisseria Garrido, que és l'establiment que hem descobert avui a l'espai Menja't al Mercat, una parada, com heu vist, amb molts anys de trajectòria.